La visió del centre és que l'Institut Josep Vallverdú és el centre públic de referència d'FP de la comarca de les Garrigues, amb més de 40 anys d'història. La nostra missió és formar persones i promocionar professionals amb actituds, competències i valors que aportin coneixement tècnic i que requereixen els tres sectors. La formació professional cada cop està més adaptada a les necessitats de les persones i les empreses del territori i, per tant, presenta una major flexibilitat. Nosaltres oferim una modalitat presencial a l'institut en horari de matí i es caracteritza també per l'avaluació continuada de l'aprenentatge de l'alumnat. A l'FP l'orientació té un paper molt important. L'alumnat pot matricular-se a la totalitat d'un cicle formatiu o bé fer matrícula parcial als mòduls que siguin del seu interès. La formació dual és molt beneficiosa per a les empreses, per a l'alumnat i per als instituts. Des del Josep Vallverdú us animem a vosaltres, noves empreses, a que pugueu participar en aquest projecte de la formació dual.